Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. Perquè ens perdoni la guerra, cal en sagna que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'aixequi beso la terra. I la carono amb l'espatlla, la meva terra d'així. El dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sens vida. Avui en terres llunyanes i demà més no puc ser. No moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Perquè ens perdoni la guerra, cal en sagna que l'esguerra. Abans de passar la ratlla, m'aixequi beso la terra i la carono amb l'espatlla. Més de 160.000 nens i nenes arriben sense familiars. Els menors refugiats que viatgen sols són sovint víctimes d'abusos i explotació sexual. Se'ls priva d'accés a l'educació. Segons la Declaració Universal dels Drets Humans, tota persona té dret a una nacionalitat. Entre 10 i 12 milions de persones a tot el món no temen i, per tant, no poden gaudir de drets bàsics com l'educació. Què podem fer? Què devem fer? Som la veu del futur. I vosaltres? Què penseu dels refugiats? Jo pense que han de tindre els mateixos drets que tots. Penseu que molts d'ells venen de països en guerra. Però la majoria venen de situacions econòmiques molt baixes i també penseu que molts mafiosos s'aprofiten d'ells. Ells tenen una idea per a vindre i trobar un bon treball i una bona vida. Tenen tota la raó del món. Doncs en el meu barri hi ha molta gent que diu que venen a furtar-nos el treball. Jo crec que això no és cert. Pense que és gent molt necessitada.
Ningú de nosaltres volia viatjar en aquestes condicions. Jo crec que és un tema molt important. Jo no el tinc molt clar. Però què és el que no tens clar? Si ve tanta gent, com anem a viure tots junts? Tots som persones i tenim dret a viure. Sí, jo t'entenc, però se me fa difícil de comprendre. Els refugiats són gent que ha patit unes experiències horribles. Ningú humà tindrà que patir aquestes experiències. El problema és que venen sense papers. Això és normal, el que passa és que tarda molt en legalitzar-los. Els refugiats no són turistes que venen per plaer, sinó que són famílies i persones que venen perquè el seu país està en guerra o per problemes econòmics i tenen que deixar les seues famílies on estaven. És dur veure com es queda tanta gent pel camí. I els que arriben tampoc ho tenen fàcil. Sense treball, sense casa, sense família. Qui pot viure així? Fugen de la seva terra per a viure, però no sempre ho aconsegueixen. Moltes vegades se'ls tanquen les portes. El mar i la terra són la gran frontera. Al nostre país també moltes persones hagueren d'eixir fora. Perquè la vida d'alguns val més que la d'uns altres. Caldria ser més humans i menys egoistes. I nosaltres, què podem fer? El que queda clar és que tenen dret a tindre una bona educació, a tindre una família, a viure dignament, a tindre una llar, a tindre un treball, a ser feliços. El mar, La mar, que tantes vegades s'endú aquestes il·lusions. No és més que la frontera que ens separa d'una vida digna i sense temor. I així és com s'acaba aquesta història. És trist perquè la bondat humana necessita sempre ser reclamada, però això no s'acaba així. El mar sempre davant nostre com una condena, com una amenaça, com un perill que ens ha allunyat de les nostres famílies, del nostre poble, del nostre futur. Digue'ns que ja n'has tingut prou. Tingues pietat de nosaltres. Ja ha estat suficient la traïció entre els homes d'aquesta terra. No estàs farta de portar-te tants nens? Desitgem que la gent puga veure el mar com un lloc on jugar. En un lloc tan bonic com el mar, a soles haurien de passar coses boniques. Aquesta és la nostra esperança. Hem traficat mil somnis i una il·lusió. L'esperança lluny d'aquí. Nosaltres hem fet aquest vídeo per fer reflexionar. Ara vos toca als adults prendre mesures. Tristos.